Centre d'Innovació i Competència. Si us sembla, gravarem la sessió. Ningú tindrà cap inconvenient, imagino. Ja s'està gravant. Vale, ja està. Perfecte. Molt bé, doncs imagino que ja es veu la pantalla. Començarem la sessió d'avui explicant la unitat de ciència analítica de dades. La unitat de ciència analítica de dades. Farem una breu introducció explicant-vos quin és la raó de ser d'aquesta unitat, després quin pla estratègic hem desenvolupat en matèria de dades de ciberseguretat i finalment destacarem el principal projecte que hem de tirar endavant, sobretot en termes de magnitud d'inversió que tenim, que és el tema de l'espai de dades. Per recordar l'última sessió, vam comentar el Centre d'Innovació i Competència, vam parlar de les diferents àrees, de les diferents línies de serveis o línies d'activitat que tenia l'àrea del Centre d'Innovació i Competència, i una d'elles és la ciència de dades. La ciència de dades és el que dona peu aquesta línia és el que ve de l'activitat de la unitat de ciència i analítica de dades. La unitat de ciència i analítica de dades, a més, es composa de dos serveis, un, el de prospectiva i anàlisi de tendències, que avui també us explicarà el Quim Vila, i el servei d'analítica de dades, que avui us explicarà el Ferran Deix. Aquesta activitat de la unitat s'emmarca també amb tots els principis del SIC, que tenim unes verticals preferents on fem focus, que són la salut i la infraestructura crítica, la intel·ligència artificial i la RPA, les dades i les tecnologies 5G amb la Smart Transportation. I tot això vinculat amb la generació d'oportunitats de cooperació i de cerca de fons per finançament de projectes innovadors. La unitat de ciència analítica de dades, quina funció té? Doncs és l'encarregada de l'estratègia, de l'operació, gestió i govern de dades de ciberseguretat a Catalunya. És una funció que aspirem molt ambiciosa, que a més engloba tot el cicle de vida de les dades, des de la recopilació fins a tot el procés que porta fins al lliurament del producte analític més adequat. I quina missió? Doncs... No se sent? Sí, que ho escolto, eh? Sí, correctament. Algú no se sent? Sí. L'altre dia vam fer una licitació i vam estar 10 minuts parlant i ningú se sentia. Avui sí. Avui sí que se sent. Era la manera que no hi haguessin dubtes. És real, això ens va passar per l'Hotel Arnau. La missió, a què aspirem? Això, desplegar aquesta estratègia de dades de ciberseguretat a Catalunya i desenvolupar un centre de coneixement en productes de dades que ens permeti prendre decisions ben informades i de manera anticipada, i el que diem és connectar la intel·ligència amb l'acció i tant com es pugui de manera automatitzada. Anem al tema de l'estratègia i fer-vos 5 cèntims de què hem estat treballant i per què farem el que farem. Per desenvolupar la idea de l'estratègia, primer hem fet una anàlisi de quin és l'estatus actual del món de les dades, de la ciberseguretat i de la intel·ligència artificial, ja veureu, i després d'aquí n'hem extret uns objectius. D'aquests objectius els hem estructurat en una estratègia, l'estratègia al final és l'argumentari que ens permet dur a terme diferents actuacions per complir aquesta estratègia. Això, us explicarem també les actuacions i finalment quins criteris de monitorització per assegurar-nos que tota aquesta estratègia s'executa de manera adequada. Sobre l'anàlisi, hem visualitzat diferents marcs que parlen de dades. I primer, us exposem aquí els marcs que tenim de dades, especialment de ciberseguretat.
la llei pròpia de l'agència ja parla de la recollida de dades de serveis públics o essencials per conèixer, informar i proposar solucions als problemes als riscos de ciberseguretat que puguin arribar a tenir. També tenim l'estratègia de ciberseguretat, que acabava el 2022, però que estem pendents de la nova, però que ja també parlava de l'Observatori de Dades de Ciberseguretat, el que seria l'índex de ciberseguretat, parlava d'identificar fonts, generar protocols, crear sinergies, acords público-privats i tenir una plataforma de dades, explotar-la, comunicar indicadors i proposar iniciatives. El Sig4Cyber també, des del seu naixement, també té 3 línies basades en la dada. Doncs el tema de definir estratègies i mesurar la maduresa del desenvolupament del Sig4Cyber. La ciència de dades, tenir aquesta capacitat d'utilitzar les dades per generar ciència, per interpretar-les, per obtenir missatges, conclusions rellevants. I, per últim, doncs, a veure, no sé si puc... Aquí un puntet, sí, aquí. Vale, estic aquí, I després també, doncs, identificar aquestes tendències i fer difusió al sector i a Catalunya i als diferents teixits econòmics de quines són aquestes tendències identificades. I tot orientat a aquestes verticals que abans veiem del Sig4Cyber. I després també tenim els plans sectorials que s'han convertit en un pilar estratègic per l'agència, que és allà on fem focus, que és el sector sanitari, i després estan venint ja a l'administració local, al sector d'educació, universitats i recerca. Tot això, això és el que tenim quan hem analitzat les dades de ciberseguretat. Però si mirem a dins de la Generalitat, en temes de dades, doncs tenim l'estratègia de dades obertes. L'estratègia de dades obertes ens parla que aquest és un tema molt rellevant i que hem de començar especialment a entendre, que és que les dades estan obertes per defecte. La GENE genera dades obertes per defecte i si no han de ser obertes s'ha de justificar d'alguna manera, perquè no totes les dades poden ser obertes. També aquesta estratègia parla de les dades en clau de país, que les hem d'obrir a Europa, que han de ser gratuïtes, que han de ser ètiques i que han de tenir qualitat. També parla de que el CETITI donarà suport a aquest desplegament de dades en una plataforma corporativa per l'intercanvi i la coordinació de tots els aportadors d'aquestes dades. I que dades obertes et subministra una plataforma, un portal, un catàleg, inventari i l'estandardització de les dades. Tot això és quelcom en què nosaltres hem d'aspirar a adaptar-nos-hi. I també igual el tema aquest de la plataforma transversal de dades. Això és el que us comentava aquí abans del suport tecnològic del CETITI. El CETITI està construint el que anomenen PTD, Plataforma Transversal de Dades, que a través d'unes ETLs ha de recollir les dades que generin diferents organismes de la Generalitat per poder-les allotjar conjuntament i després, a més, també està muntant la PTA, diguem, que és la plataforma per l'analítica, que és una vegada tinguem totes les dades al mateix lloc, amb formats similars explotables, podem generar analítica i desenvolupar models d'intel·ligència artificial. Santi, perdona, pots posar un exemple de quines dades serien aquestes que parlem de dades obertes? Dades obertes és l'estratègia que... O sigui, dades obertes és una com ho diria? No sé el que és el concepte de dades obertes, però quin tipus de dades hem de... Bueno, aquí ho hem de decidir nosaltres. Nosaltres, per defecte, hem de pensar que aquelles dades han de poder ser útils per a algú. Han de poder moure, han de servir per, potser, generar coneixement, potser per alertar, potser per activar instruments de recerca, per empreses privades, pels ciutadans, per universitats. Hem de saber que aquestes dades poden ser útils per a algú. I si han de ser útils per a algú, doncs per defecte hem de plantejar-nos que han de ser obertes. I pot ser que no ho hagin de ser. Per què? Perquè tenen dades privades, perquè són sensibles, perquè potser poden ser utilitzades per utilitzar algun tipus d'activitat maliciosa, però d'entrada les informacions
hem d'aspirar a poder-les publicar. El nostre coneixement de la nostra activitat normal que plantegem obrir-ho a la resta, no? En tot el que puguem generar una dada explotable i útil, el plantejament seria aquest. I hem de tenir una visió alineada amb l'estratègia de la gent. I l'estratègia de la gent diu, escolteu, departaments, tot el que treballeu vosaltres és del ciutadà. La vostra feina, el material que genereu, les dades que genereu, per tant, les vostres dades no té sentit que cregueu per defecte que són vostres. Per defecte són de tothom. Si no ho han de ser, justifiquem. I després, per últim, doncs tenim aquest model de govern de les dades, que també la Generalitat disposa d'un model per al govern de les dades. I parla doncs, de tot això, elaboració, accessibilitat, traçabilitat, unicitat de les dades, que han de ser fiables, la proactivitat en l'actualització d'aquestes dades i la compartició i la transparència. Doncs tot aquest marc, tot això és la part analítica de dades de la Generalitat. I per últim, doncs, també hem analitzat el marc estratègic d'intel·ligència artificial, que, veureu, sempre ens parlen de temes similars que ens facilita les coses, perquè, en certa manera, ja comencem a estar alineats. Ens parla d'un model de governança, d'un ecosistema d'intel·ligència artificial, amb qui nosaltres ens hem d'entendre també, hem d'estar coordinats amb l'ecosistema d'intel·ligència artificial de Catalunya. També parla de la infraestructura necessària, aquesta PTA que us comentava abans, la plataforma transversal d'analítica del CETITI. Doncs això és un punt dels que destaca l'estratègia del Catalonia.ai, d'intel·ligència artificial. Parla de sectors rellevants amb l'adopció de la intel·ligència artificial. Administració, aquest ens ha de sonar, salut també, i, a més, agroalimentari, que precisament tendències, després ho explicarà el Quim, hem fet un informe d'aquest tema, mobilitat, que també estem treballant, la cultura, un dels pilars del C4Cyber. També parla que la intel·ligència artificial ha de ser ètica i que hem d'obrir sinergies entre l'administració i centres de recerca i innovació. I, com no, doncs el talent, crear, treure i retenir talent, que en aquest cas parlen d'intel·ligència artificial, però si combinem la intel·ligència artificial amb la ciberseguretat, doncs el repte encara esdevé més gran, perquè ja tenim prou problemes en generar i conservar el talent de ciberseguretat. Vist aquesta anàlisi que us hem ensenyat, doncs hem passat, crec que m'he saltat aquí, a generar uns objectius. Els objectius van alineats amb tot això que hem vist, que dins de l'entitat hem de disposar d'unes polítiques i unes eines que ens permetin tenir aquesta gestió i aquesta governança de la ciberseguretat al detall, tot això que se'ns demana. Hem de fomentar la cultura de la dada per esdevenir un centre de coneixement, que utilitzem les dades per prendre decisions. Hem de disposar d'un model de dades i una arquitectura de dades corporativa, amb informació de qualitat, automatismes, DataOps. No dic que no tinguem tot això, ja tenim en algunes parts de l'agència sí que ho tenim, però a nivell corporatiu encara ens falta. Hem de desenvolupar productes analítics, seguir desenvolupant productes analítics experts i desenvolupar-ne de nous per arribar a nous mercats. Això en parlarà el Quim d'aquí una estona. Hem de generar productes de dades, com datasets, capacitar-nos per anonimitzar les dades, que ens sigui fàcil difondre dades que contenen dades personals perquè sabem com anonimitzar-les, o generar dades sintètiques, dades útils per poder generar estudis que no siguin dades reals, però que ens permetin generar analítica en base de dades. Hem de generar canals per la difusió d'aquests productes de dades, d'aquests informes que hem dit, han de ser webs, dashboards, APIs, dataspaces, tot això ja en tenim aquí a l'agència. El tema del dataspace, que és el que parlaré després, doncs encara ens falta feina. I hem de ser capaços d'explotar Big Data, totes les dades que tenim dins de l'agència, que ja podem parlar de Big Data per generar, explotar, tenir capacitats de machine learning o d'intel·ligència artificial. Hem de generar aliances, també amb els principals referents, ja siguin infraestructures, analítica i intel·ligència artificial, i
hem de fer focus en els àmbits essencials, aquests educació, salut i educació, salut i món local. Administració local i les mateixes verticals dels. I aquests objectius els hem estructurat en una estratègia. Bàsicament, no entrarem al detall, però això ja ho publicarem i anireu sent informats de com anem avançant, però bàsicament ho hem estructurat en una part de gestió i govern de la dada, que aquí hi ha tota la part de polítiques, tenim desenvolupar un equip de governança, la gestió de les taules mestre que ja estem fent, disposar de clàusules per noves contractacions alineada amb tota aquesta visió, tenir un inventari i un catàleg de dades, indicadors que ens permetin la presa de decisions i formar-nos bé amb l'ús de les dades de manera alineada a tota l'organització. La plataforma tecnològica de dades, hem de tenir capacitat d'enginyeria, dades de qualitat, una infraestructura cloud amb molta automatització, pipelines, que són, diguem, les diferents línies d'operació de dades de cada vertical o àmbit essencial. Hem d'utilitzar el BCP, que el tenim aquí, el supercomputador, per emmagatzemar-hi dades i poder-les utilitzar. I sistemes d'intercanvi de dades en què destaquen una altra vegada els data spaces. L'anàlisi de dades, aquí ho parlarà en detall el Quim, ja des de tots els informes, també publicacions científiques, hem de treballar amb universitats perquè ens ajudin a interpretar aquestes dades que tenim, generar dashboards i publicacions per l'índex de ciberseguretat, que és un projecte que hem de tornar a contractar, no és un projecte que diguem que està en stand-by, no separat, és un projecte de valor estratègic per informar la ciutadania de dades de ciberseguretat. I de recerca i innovació, tenim projectes per utilitzar ChatGPT per explotar les nostres dades, utilitzar els nostres logs, els de tercers per poder generar analítica i, diferents datasets. També tenim ens agradaria plantejar el fet de poder generar dades pròpies, com per exemple, des d'Interior es realitza una enquesta de seguretat pública en què no es profunditza excessivament en ciberseguretat, poder realitzar una enquesta de ciberseguretat pública on profunditzar en quines situacions es troben els ciutadans de Catalunya, quina victimització tenen en temes de ciberseguretat. Aquí también, discúlpame, Santi, porque no lo hemos comentado. ¿Se me oye o no? Hauràs d'activar el micro, potser? No te conectaba, ¿eh? Vale. Pues, bueno, y lo repites tú. Pues, sí. Es el tema de todo lo que vamos a hacer socialmente. Indicadores que también pueden ir asociados a la empresa. Indicadores de acoso en redes i demás. Sí, que també aquesta iniciativa també podria incloure tots els plans o indicadors de recollida de violència masclista que tenen a veure amb les xarxes i això. I finalment, la difusió i l'impacte, hem de tenir aquests datasets per publicar dades obertes, a la PTD del CETITI, hem de crear comunitats en forma d'ISAC, aquestes comunitats que ens venen ja des d'Europa, que parlen de salut, que parlen de ciutats, tot això ens ha de permetre difondre els nostres indicadors i fer-los arribar a cada sector. Hem de participar en esdeveniments i, finalment, això, hem de generar aquests productes alineats amb comunicació per poder comunicar bé totes aquestes dades, indicadors que extraurem. I per mesurar com anem avançant i aconseguim ser una organització orientada a la dada, data-driven, aquí és un exemple d'indicadors que hauríem d'obtenir. Veiem com pot haver una evolució des del simple nivell de performance fins a un nivell òptim i si anem identificant la nostra manera de fer a nivell d'entitat, segur que hi ha serveis que estan més avançats, però potser probablement ens veuríem aquí, entre el nivell més baix i aquí, i que sent una organització molt digitalitzada com som i que tenim una consciència i capacitats per estructurar les dades i explotar-les,
aspirem a poder escalar posicions i ser cada vegada més madurs amb l'explotació de les dades. I m'estic menjant molt temps, només us volia parlar del tema d'espais de dades, aquest projecte que és especialment rellevant per l'agència i per la unitat. Tot ve d'una regulació europea, sobretot és aquesta d'aquí de l'esquerra, el Reglament de Governança de Dades, el Data Governance Act. Aquest reglament el que ens diu és que hem de promoure la reutilització de les dades. La reutilització vol dir que no han de ser dades només per mi o per un ús ad hoc, sinó que obrim-les perquè altres puguin utilitzar el que he generat. I per això demana promou la creació d'espais de dades en sectors clau. I una altra vegada tornem a parlar de molts sectors que ens són familiars, com salut i administració pública, mobilitat, etc. Doncs, com a objectiu, veureu, cessió de dades del sector públic, intercanvi de dades, cessió de dades personals i cessió de dades altruistes. El reglament de dades d'atac no hi entro, però és per donar suport a aquest, però de moment és en fase d'esborrany. I això és un data space. Un data space és una infraestructura descentralitzada d'intercanvi de dades per sectors i per generar valor. Aquí poso un exemple, doncs, un propietari de dades i aquí un usuari de dades que a l'intercanvi d'informació que fan doncs, tenen un connector específic i cadascun pot determinar quines polítiques estableix per dir amb qui converteix les dades. Al final, hi ha en tota aquesta xarxa de compartició de dades, hi ha diferents actors per facilitar que les dades són netes, que s'utilitzen el mateix vocabulari, els mateixos termes, que hi ha una identificació d'identitats, que es descarreguen aplicacions adequades per fer ús d'aquest espai de dades i al final el que ens queda és això que veieu aquí. Doncs diferents espais de dades en què hi ha diferents usuaris que comparteixen, són compartidors d'informació i a més la consumeixen. I només per acabar, per què és tan rellevant aquest projecte? Perquè de Fons Retec precisament tenim, això veurem d'aquí, 8 milions, més de 8 milions i mig d'euros i en què l'agència, que som aquí, som els responsables del desenvolupament tècnic, el desplegament i sobretot de la gestió del projecte i la coordinació. I aquestes d'aquí, que veieu, l'ISAC Salut, l'excel·lència operativa, el transport intel·ligent i el 5G en el transport intel·ligent són els diferents sectors en què volem crear aquests espais de dades per compartir informació sectorial i de ciberseguretat. I si us sembla, us deixo aquí, us deixo amb el següent, que no sé qui serà. Seràs tu, Ferran? Doncs deixo de compartir. I no sé si teniu algun dubte, alguna pregunta. No. He explicat moltes coses, molt ràpid, però de mica en mica anirem veient perquè són moltes capacitats que hem de construir entre tota l'agència i al final anirem tibant de tots per anar-nos orientant cada vegada més a la dada. Santi, has explicat molt, és el futur, però déu-n'hi-do el que ja teniu, o sigui, totes les puntes que ja existeixen. Sí. Tots els informes mensuals de tendències, les unitats, tot el que tenia el portal de seguretat. I tindrem més en breu. Sectorials que tenim alguns, no? I ja veuràs. Ferran, ja, doncs dono peu a Ferran. Moltes gràcies.
M'ho sentiu tot? Aquí sí. Sí. Doncs com ha comentat el Santi, jo explicaré el que és l'analítica de dades, o part de l'àrea que es tracta de l'analítica de dades. Com heu vist, hi ha molts projectes en els que estarem, però de cara a fer la presentació i que em pugueu entendre una mica què és el que fem, el que faré és presentar el projecte de salut, la part en què estem implicats des de l'analítica de dades, i així podreu entendre una mica cap on anem orientats. Com sabeu, a l'agència estem en un procés d'evolució, de molt canvi, i el que estem intentant és desplegar un model de ciberseguretat cap a l'exterior, és a dir, ens estem obrint a hospitals, a les universitats, als ajuntaments i a molts altres que estan per venir. Llavors, de la mateixa manera, pel que fa a les dades, se'ns obren uns nous reptes, que jo n'explicaré 3, que són els principals que hem detectat en aquest projecte. El primer seria la recollida d'informació, el segon, la coordinació dels actors, dels diferents actors en tot el que és les dades, i el que seria el reporting. Començaré per la recollida d'informació i quins inconvenients ens trobem si tenim la informació recollida d'una manera desestructurada o en un format que no és explotable. Doncs el primer de tots és que perdem un temps en aquesta informació a traspassar-la a un format que sigui explotable per després poder-lo treballar. Després, les respostes que rebem no són heterogènies. Demanem una cosa i un ens la diu d'una manera i un altre ens diu la mateixa d'una altra manera. Llavors, això fa molt difícil que sigui una informació que es pugui tractar d'una manera correcta. Rebem respostes inesperades. Estem preguntant una cosa i algú ens contesta una altra que no té res a veure perquè no han entès la pregunta de la manera que nosaltres l'havíem plantejat. I per altra, doncs, hi ha una probabilitat d'error humà molt gran, ja sigui del mateix client a l'hora de respondre o bé de nosaltres agafar aquesta informació i tractar-la, i això provoca que haguem d'estar aquí picant pedra per poder treure una mica d'informació del... M'està mirant la Txell amb una cara molt dolenta, però... Però és una imatge que és més que paraules. No pateixis. I jo, quan arribi jo... Ens perdonarà tot. Perdona, Ferran, vamos a hacer un seminario periodístico para ti. Sí. Sigamos. Llavors, altres amenaces que ens trobem, doncs l'intercanvi d'informació, per exemple, si ens intercanviem la informació a través del correu electrònic, doncs estem exposats a diferents amenaces. Tenim descontrol de la informació rebuda. Quan tractem un volum d'informació tan gran, és molt difícil portar el control de tota aquesta informació. Això ens provoca un alt volum de gestió. El que pot arribar és a la situació d'entrar en pànic del volum d'informació que hem de tractar i la dificultat que tenim. En canvi, si la informació la tractem d'una manera estructurada i recollim la informació d'una manera organitzada, doncs reduïm totes les tasques operatives que hem de fer perquè hem de passar aquesta informació en format explotable, les respostes seran clares i acotades, rebrem la informació que volem rebre i reduïm l'error humà que puguem cometre. Això el que farà és que millorarem la nostra eficiència i bé, pel que fa a l'intercanvi d'informació, si l'intercanviem d'una manera també segura i l'organitzem d'una manera que la podem controlar i gestionar d'una manera senzilla, doncs tots estarem en un espai de control que ens sentirem confortables. Llavors, com ho farem, això? La primera és que nosaltres no farem destoppers. Nosaltres en el projecte de salut no estem fent destoppers. El que estem fent és marcar unes línies que es van seguint de cara que no ens desviem molt cap al futur i, per altra banda, estem treballant paral·lelament
per poder crear o millorar les deficiències que anem trobant en el camí. Llavors, potser en la primera ronda que s'està fent no podrem aplicar tot, però a la següent sí. O anirem fent d'una forma incremental. La idea és que no us pararem. Per altra banda, en què estem treballant? Doncs, per exemple, estem buscant alguna manera o alguna eina que ens permeti generar uns formularis a nivell corporatiu, encara que sigui pel cas de salut, estem buscant alguna eina que això ens permeti estructurar les preguntes que fem d'una manera que la podem recollir i després es pugui tractar. Per altra banda, també pel que seria la gestió documental, estem pensant en fer servir el SharePoint i automatitzar-lo en Power Automate de cara, fins i tot, no només a crear l'estructura de carpetes i a donar permisos, sinó que inclús es podria arribar a fer recordatoris d'una manera automatitzada. I per últim, de cara a la recollida d'informació, el que estem definint és un model de dades de com ha d'estar aquesta informació recollida i com s'ha de recollir. Pel que fa al segon repte, que seria el model de dades, el que faré és explicar-vos una mica com és el model de dades actual del projecte aquest de salut. Com molts coneixeu, el primer que s'ha fet és lliurar uns formularis de context que després el que s'ha fet des de l'agència és traspassar-los a un format explotable, com pot ser, en aquest cas, un document Excel. Aquesta és la primera proposta que us feia abans, que aquesta part no s'hagi de fer així i es pugui recollir directament en un formulari, la qual cosa estalviaria molt de temps. Part d'aquesta informació la podrem traspassar al nostre CRM de l'agència perquè conté molta informació de les persones, dels diferents clients, en aquest cas els hospitals. I altra informació que recollirem a través del govern de la dada, la farem servir per poder generar, primerament, uns petits indicadors directament del context que podem consumir, per exemple, als hospitals en aquest cas, i aquesta informació la farem fluir cap a les diferents àrees operatives perquè puguin fer les seves tasques. Actualment això encara no és així. Actualment els formularis van directament contra les àrees i el que estem treballant és per poder centralitzar aquesta informació des del govern de la dada. Un cop les àrees operatives hagin realitzat les seves tasques, ens haurien d'enviar la informació, en aquest cas les agafarem amb unes ETLs, i d'aquí podrem generar tot un model de dades. El que tractarem en aquest model de dades és que aquest projecte no quedi mort només el projecte. El que voldrem és que aquestes dades les puguem relacionar amb la resta de dades que tenim. No sé, amb els departaments, amb les comarques, amb municipis, per diferents taules mestres que puguem arribar a tenir dins de les dades. Així farem créixer el nostre model de dades i podrem donar sentit i continuïtat a tota aquesta informació. Llavors, d'aquí què sortirà? Doncs uns indicadors que en aquest cas consumiran els propis hospitals, o sigui, seran uns indicadors externs, tant de seguiment com d'operació, i després podrem tenir uns indicadors interns també, seguiment i operació, però que tindran una visió diferent, més orientada a nosaltres. Una cuestión que quiero presentar de alguna manera. Precisamente la semana pasada, no está aquí Santi, dije que hice un encargo del departamento de marketing, también representado aquí por dos personas, de cambiar el nombre de Infosoft. Lo digo porque, claro, ponemos Infosoft en el soft, también el Infosoft nunca debería ser solo el soft, debería ser la agencia. Y partiendo de ahí, cambiando el nombre. Que todos, de alguna manera, tuviésemos acceso a toda esa información. Que hay que representarlo de algún modo. Sí, era per fer una idea general. No hi ha ningú del seu cos. Sí, sí. A fons, està. Hay dos. Bueno, però potser estan a casa. Estem connectats. No us preocupeu, aquí. Sí, m'agrada. Prometem. Llavors, aquestes àrees operatives actualment estan generant uns informes que nosaltres, ara no, perquè això és un projecte que és més complicat i que hem d'estudiar com fer-ho, el que ens agradaria és que, ja que hem absorbit nosaltres les dades de l'operació de les diferents àrees, poguéssim generar un primer informe automatitzat que potser si després
caldria fer-li una repassada manual, però ja tindríem unes bases que podríem tractar i agilitzar tot el procés. Llavors, com presentarem tot això? Els indicadors que hagin d'anar, en aquest cas, als hospitals, doncs primer els posem en els portals de seguretat, els informes podrem compartir, per exemple, a través del SharePoint, i en el cas de salut disposen d'un portal que es diu Mapes, que allà podem fer link o posar un accés a la nostra informació. Llavors, aquest seria una mica el model de dades que estem plantejant. Altres accions que farem i que són molt importants i que estem fent és la coordinació entre totes les àrees. Hi ha àrees com el SOC o risc i compliment que aporten la seva part operativa. Inclús en el SIC hi ha parts operatives, com podria ser els temes de formació, però també dins del SIC hi ha comunicació. Llavors, nosaltres els hem de tenir en compte perquè si estem fent, ens estem obrint a l'exterior i estem tractant gent externa, doncs els haurem de tenir en compte de cara a quan fem els indicadors i fem la presentació, com ho haurem de fer això. Llavors els tindrem en compte. Tindrem en compte l'agenda de producte que ens definirà quin és el producte que estem generant. No ens l'inventarem nosaltres. O bé que ens dirà negoci què espera rebre, què és el que vol fer. Com tinguem tota aquesta informació, nosaltres la relacionarem, però no tindrem diògenes de dades. Si no agafarem totes les dades de l'agència i les emmagatzemarem. Només ens quedarem amb informació rellevant, amb aquella que les diferents àrees creguin que és important que es traslladi a tota l'organització. Per últim, pel que fa a la coordinació, inclourem també una sèrie de fonts externes que potser fins ara no eren gaire rellevants, però els donarem una certa importància perquè ho tenen. Per exemple, hi ha BitSight, notícies, inventaris o altres taules mestres. Per exemple, en el cas de salut, tota la informació dels hospitals estem lluitant per intentar aconseguir la informació directament de salut dels hospitals, que no l'haguem d'anar buscant nosaltres ni haguem d'anar preguntant, que la puguem mantenir d'alguna manera de forma constant. Per exemple, dins del que fa el SIC, o sigui, a la nostra àrea, una de les coses que volem aportar és el BitSight. I per què hem de tenir en compte els ratis, per exemple, com els de BitSight? Doncs, tot i que no és una garantia de seguretat, sí que són com una referència de quines amenaces ens estan afectant. Per tant, val la pena estudiar-ho, perquè si externament s'està veient les amenaces que afecten a la salut o a la Generalitat o el projecte que estiguem, doncs és rellevant tenir-los en compte. La segona és perquè, per exemple, Moody's ha comprat BitSight i es fa servir com a referència per tot el tema de negocis, atorgació de crèdits. O sigui, externament, la manera que tenen els diferents negocis o, en aquest cas, entitats d'assegurances o el que sigui, és valorar-ho a nivell de seguretat a través de BitSight. Llavors, té una certa rellevància. Ens permet també comparar-nos amb els nostres homòlegs, ja sigui espanyols o europeus. No només a nivell del govern, sinó també potser a nivell de sector, que no tenim una altra manera de comparar-nos. En canvi, això seria una manera en la que ens podem comparar. I per últim, i no menys important, és perquè així és com ens veu tothom, tot el món. Els que no ens coneixen ens veuen així. Per exemple, ara us poso el cas de la Generalitat. La Generalitat actualment té aquest ràting, 510. I ens posa que la mitja és de 690. Llavors, clar, val la pena avaluar per què tenim aquest ràting i com podem millorar la nostra visibilitat, inclús veure si és que realment tenim unes amenaces que ens facin aparèixer així. Per últim, l'últim repte que us volia explicar és el de reporting. Aquí nosaltres us ajudarem a automatitzar i fer visible la vostra feina, ja sigui externament, en el seguiment de projectes, resultats de projectes, com us he dit abans en el portal de seguretat o en el Mapes en el cas de salut, o internament, que és també el que seria el seguiment o el resultat de projectes. Aquí el que es tracta és que muntem totes les peces del puzzle i que entre vosaltres us pugueu visibilitzar.
Hem dit que seria que us ajudaríem, no que us faríem tots els Power BI. O sigui, no us penseu que nosaltres agafarem i farem tots els Power BI de l'agència. Tenim capacitat i tampoc no és l'objectiu. L'objectiu és que vosaltres us pugueu fer els vostres Power BI i nosaltres, per exemple, com és el cas de salut, que és un projecte transversal, doncs sí que estarem més implicats. Aquí què farem? Donarem una metodologia, una estructura, una manera de fer de com generar els vostres Power BI. Inclús us podem donar algun dataset amb tot d'informació dels nostres mestres de dades perquè pugueu començar a treballar. Inclús si necessiteu més dades, ens les podeu demanar i les incorporarem al model de dades que necessiteu. Per què és això? Això és important i és un dels punts que crec molt important és la visibilitat. Perquè és el que diuen, que si no et veuen, no et coneixen. I si no et coneixen, doncs no existeixes. És a dir, si vosaltres teniu molta informació però no la feu fluir ni cap a les altres àrees ni cap a l'exterior, doncs aquella informació és com si no existís. I a mode de conclusió, doncs bé, aquests reptes els hem d'afrontar junts i per tant us tindrem a tots en compte. Com us he comentat abans, d'intentar d'estar tots molt coordinats i per això necessitem la vostra col·laboració. Com us he dit, aquest projecte i aquesta metodologia, aquesta manera de fer, l'hem d'extrapolar no només a aquest projecte que estem fent, sinó a tots, perquè després, a banda dels 68 hospitals o 12 universitats, vindran 947 ajuntaments. I clar, si ho fem bé ho aconseguirem, però és que quant de temps esteu perdent en fer reporting? Quant temps esteu perdent en recollir informació, en tractar-la? Llavors, imagineu quan haguem de fer 947 vegades tot això. Si no ho estem treballant d'una manera estructurada, serà molt difícil. Necessitaríem un exèrcit. I aquí tiraré un tòpic, i és que les guerres no es guanyen amb soldats, es guanyen amb una bona estratègia. I bé, fins aquí. Fins aquí la presentació i si teniu algun dubte... Passaré el company aquí, però era la banda... Sí, canvi-lo. No, sé si... Estàs en mute, Quim. Quim, estàs en mute, crec. És un problema de l'àudio, potser. No surt com a mute. Sí. A veure, si poso la...
Hola. Vale. Continuo, penso. Bueno, em poso el dia ràpid perquè m'he saltat la presentació. He explicat molt ràpid que vinc d'un altre sector en què feia sistemes d'informació en temes de drets humans i altres. Ja en parlarem, ja ens coneixerem millor. Us passo a parlar de metodologia i bé, feia referència al que ha explicat el Ferran del model de recol·lecció de dades que volem replicar. I en aquest cas hi apliquem una metodologia teòrica que tenim, que ja hem estat tractant amb el servei que teníem fins ara i que a partir del nou servei, doncs... No. Com que no estic compartint pantalla? Perquè l'havies de posar ja per compartir-la amb nosaltres i a més pels de cas. Som-hi. Ja hi som. Sí. Alguna pregunta fins aquí? Bueno, aquí estem, Us explicava que amb el nou servei, en aquest cas, tindrem separada la línia de dades i la línia d'elaboració de productes analítics. És a dir, la metodologia ens ajudarà també a com coordinar-nos i bé, l'objectiu serà desenvolupar aquests productes analítics que responguin a les necessitats que tinguem, tant com a departament com a agència. Us volia també incidir o deixar clar que la metodologia explota dades pròpies, com les que estem recollint en temes de salut, per exemple, i que, bé, això ho explicaré després, però bé. L'objectiu, el repte, serà impactar, o el que aquí està desenvolupat en el punt 3, afectar l'entorn operatiu o aconseguir arribar a l'ecosistema. Bé, amb aquesta metodologia i amb l'equip de la unitat de treball, d'anàlisi, serà important que ens portem, òbviament, però també tenen, això és una broma, no sé si la coneixeu, i ara que ve l'estiu no amb cuidado. Bé, hi ha una gran relació entre els gelats i l'atac de tiburons. Que és una tonteria, la correlació en aquest cas no implica causalitat, sí que està causat per la temperatura. Però bé, en aquest cas, com deia, sí que està clar que hi ha una dada que les uneix, aquestes dues correlacions que la temperatura. Hi ha altres exemples, i amb això acaba el xistet per avui, crec, que és la relació entre el consum de formatge i la gent que es mor atrapada entre els llençols. En aquest cas no hi ha una dada que les uneixi, però bé, és una broma fàcil, perdoneu. Continuar amb que tenim una continuïtat de productes. Ja coneixeu alguns informes mensuals que fem. En aquest cas són els informes en què podem parlar amb més immediatesa del que ha succeït. També tenim els semestrals, que en aquest cas es tractarà d'identificar les tendències. La immediatesa, òbviament, no és el seu valor. I us volem invitar a tots, si encara no coneixeu, les sessions dels divendres en què expliquem aquests informes mensuals. Bé, hi sou convidats, no hi heu de portar res. El que sí que esperem tenir és feedback per part vostra i tots aquells que tingueu idees d'aportar dades, és a dir, qualsevol dada ens pot ajudar a generar valor en els informes que fem dintre del nostre equip. També afegir o incidir amb els sectorials que afecten a les verticals d'especial interès per l'agència. Ja es va fer el sectorial de salut el 2020. En aquesta línia hem fet també el sectorial d'agroalimentari aquest 2023, que el tenim en un calaix, esperant a un esdeveniment que hi haurà el proper setembre amb el Departament d'Acció Primària, Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. Doncs el presentarem. I com a exemples de llibres blancs, també vam treballar el llibre de la intel·ligència artificial el 22. Aquest 23 estem enllestint el de la Smart Mobility. I aquests serien uns exemples, tant els sectorials com els llibres blancs, d'exemples d'informes que ens obren portes perquè l'agència pugui participar o arribar en espais on fins ara no teníem les portes obertes o no teníem presència. El que aconseguim, això és el que deia a l'inici, és impactar o arribar o aconseguir l'impacte en l'ecosistema. Bé, com sabeu, també tenim un nou proveïdor que ens ajudarà a partir dels informes a aconseguir fer aquests subproductes per xarxa social destinats a
perquè ens arribi per arribar a més gent, buscarem altres formes de compartir els continguts més atractius. Aquest tampoc és el lloc ara com per explicar-vos què és la perspectiva o una mica de teoria. Si busqueu, entenc que tots en tenim alguna idea. Prendre decisions informades en un entorn complex i incert, deixar una broma, així que no farem servir boles per veure el futur, aquí anem a potenciar l'esperit crític sobretot. I com sabeu, estem ampliant l'escop de l'agència, ja ens hem ampliat cap a salut, cap a escoles, universitats, centres de recerca i administracions locals, i estem oberts a anar cap a nous sectors. En tots aquells sectors que creiem que ens puguem expandir, doncs, idees ens sembla molt benvinguda. Un exemple podria ser l'informe que hem fet al sector agroalimentari, però també podrien ser el tercer sector o les intel·ligències artificials que ens permeten obrir noves línies de negoci. No, y aquí lo que tienes, como el sector no se me oye, la idea es que ideas que tengáis, ahora sí el éxito con Mare nos ha abierto muchas puertas, pero si vosotros si es alguna oportunidad, aquí estamos precisamente para que con ideas os acerquéis. Molt benvingudes. Com he dit, una idea superràpid, aquesta és l'última. Els reptes que ens tenim pel servei en aquest futur ja, ja hem dit que m'he deixat una cosa a dir a perspectiva, que és que sí que hem arribat, és a dir, sí que hem entregat els informes de tendència en temps i forma, però en perspectiva hem tingut alguns delays i és una de les prioritats que tenim marcades, que és treure els informes de perspectiva en temps i forma, òbviament per no fer el jo ja us lo dije, però has de publicar. Aquest seria un dels reptes que tenim per al futur. Els altres reptes són obrir-nos a més i nous sectors. En aquest cas, ja tenim invitacions per anar als congressos d'intel·ligència artificial del CIDA i al setembre i al congrés també de Smart Mobility i esperem també l'esdeveniment d'agroalimentari per presentar l'informe. I aprofitant altre cop l'oportunitat, ara també, com deia la Mònica, per donar a conèixer a tots els companys de l'agència, com hem fet en el passat, amb altres informes, com el de salut, el d'agroalimentació, o les eleccions ordinàries o les del vot electrònic en eleccions agràries, que estem a disposició de l'agència per trobar oportunitats de desenvolupar nous sectors. Ja està, res més. Veieu, Vale. Sí. Algo el Congrés o la Copa América. Vinga. Pensava que anaves. Molt bé, sí. Sí, una cosa de tendencia, una cosa macro. Perquè fins ara el que estem citant és informació de plans i amenaces, etc. Hola, em sents? Ara sí. Disculpa, no puc posar la càmera, que estic en dues reunions paral·leles. Vale. Estic mirant els comentaris. Vale. Espera't, comparteixo pantalla. Molt bé. Em sentiu? Em sents bé, oi, Pau? Vale. Xavi, perdona, no sé si esteu creuant converses o alguna cosa, però sent... Sí, jo, disculpeu que estava en dues reunions a la vegada. Perdoneu. Silencio. Disculpeu, s'ha obert el micro. Se m'ha obert el micro. Hi ha una màquina, cara, No et veig. Tu no em veus? No et veiem a tu, però no estàs en la situació. A tu sí que se't veu. perquè estàs compartint l'altra pantalla. Aviam, alguna cosa. Per aquest Ara Ara ho veieu bé? sí. Perfecte. I aquí t'escoltem.
Molt bé. Doncs, un segon. Molt bé, doncs jo us parlaré de la unitat d'innovació. Com ja sabeu, soc el responsable, el cap d'unitat d'innovació i per qui no coneixeu tenim aquí, allà teniu el Xavi, que és el cap de l'oficina d'innovació també, i l'equip de la meva àrea, que és bàsicament l'equip de l'oficina d'innovació, que no ha pogut venir, però alguns ja el coneixeu, la resta l'anireu coneixent. Jo he separat la presentació en dues parts, una que parlarem d'innovació i l'altra que parlarem de com ho fem a l'agència i com ho farem, d'acord? Farem-ho com vulgueu, ja veureu que visualment la presentació no mata, potser a la Txell li agafa algun atac, però espero que la resta ho passeu bé. Comencem pel per què, bàsicament per què volem la innovació, per què utilitzem la innovació. Doncs perquè estem en un context altament canviant, el sector no és una excepció. Haureu sentit a parlar d'això un milió de vegades, sobretot els més joves us hauran repetit fins a la societat. La resta no sé si heu sentit el VUCA, el Liquid, el whatever. Hi ha un milió de paraulotes. Al final una mica és que hi ha incertesa, que hi ha complexitat, que cada vegada els reptes als que ens enfrontem són més sistèmics i, per tant, els hem d'abordar des d'una perspectiva que no és tant l'enfoc de l'enginyeria de sistemes tancat amb un disseny, sinó que és un disseny de societat i, per tant, que toca a tothom. D'acord? Per què volem la innovació? Perquè el context és altament canviant, també perquè, vist això, ara és quan hem d'establir una estratègia per ser més competents en gestionar no només la ciberseguretat d'ara, que això considero que estem fent molt bé, no sé jo qui ho ha de considerar, però estem fent molt bé, sinó també per ser-ho en un futur que és incert, com comentàvem. I per fer-ho, no podem seguir una evolució que sigui lineal i que es basi fonamentalment, exclusivament en les capacitats que té avui l'agència, sinó que també hem de mirar quins són els escenaris futurs, quins poden ser aquests escenaris futurs, o més probables, i com nosaltres ens posicionem i anem cap allà. Però és més, no només hem de fer això, sinó que hem d'escriure el futur. Hem d'anar cap a causar, cap a fer que passin aquests escenaris preferibles. Diríem els desitjables, però sobretot els desitjables plausibles, per tant, els preferibles. Que és de tots els futurs possibles cap a on anem aquí. I això ningú diu que ho puguem fer amb les capacitats d'avui. Les capacitats d'avui ens han d'ajudar, però hem de ser capaços de veure, o si més no visualitzar, ja no parlem de predicció, sinó visualitzar quins són escenaris plausibles i quines estructures, quines iniciatives, quins models hem de desplegar perquè, si es donés el cas que es materialitzen aquells futurs, aquells escenaris, estiguem en situació de donar-hi una resposta adequada. Llavors, què és la innovació? La innovació és una eina, només és una eina, no és la panacea, només és una eina que ens ha d'ajudar a tots a caminar aquest camí, a transitar aquest camí, a escriure un futur, si voleu, a escriure un futur que desitgem, o si més no, que està més a prop del futur que sabem. Llavors, el per què? Doncs, per allò, què és la innovació? Aquesta és una slide que m'agrada molt, com deia abans, és una slide d'un professor que vaig tenir a l'ATAC, que no és que m'agradi visualment, això ho entendreu tots, no cal que algú de comunicació per veure-ho, però sí que és un resum de realment l'estratègia, des de l'estratègia s'aplica la innovació i que com a innovació hem de portar també a l'estratègia. Hem de no només gestionar el present, sinó que hem de veure com en el futur generem, o sigui, quin és aquests escenaris que comentàvem, quines oportunitats ens s'obren i com nosaltres podem aprofitar aquestes oportunitats. Com competim en el futur, i aquí competir per nosaltres no és tant aquesta està tractant d'escola de negocis i parlar de competició entre negocis,
per nosaltres, si voleu, podem dir la competició per la cursa de la ciberseguretat, no? Entre els adversaris i els defensors. No? Llavors, he deixat el competition donant-li aquesta volta, no? De dir com controlarem o com mantenim o com ens situem en una posició guanyadora en un escenari futur. No? I aquí és on hem d'anar veient com transformem amb el business model, com aquesta estratègia ens ajuda a tirar cap aquí. L'estratègia d'innovació, com es governarà la ciberseguretat? Doncs aquí algunes preguntes concretes, preguntes que sortien també de les tendències que comentaven abans o que sortien d'escenaris tecnològics futurs que poden canviar, i ja no dic d'escenaris, canvis socioculturals que poden aparèixer, que ara mateix potser no som no tenim molt clars, però que si passéssim a una administració 100% digital o un govern digital com té Estònia, com ens situaria això a nivell ciber? Quina transformació hauríem de tenir? El mateix el que dèiem abans, parlàvem del 5G, dels pilars de centres de competència. Quines són les preguntes? Com ens fem, com governem la ciberseguretat en un entorn d'una xarxa 5G que no és neutra? O com ho fem en una xarxa vial de vehicles connectats? Que avui, qui gestionarà la ciberseguretat? Quins actors necessitem? Com des d'un entorn regional, com és l'agència, podem fomentar això? És més, quin paper ha de jugar l'agència? Quin paper han de jugar els altres actors? Com repartim els papers dins dels rols que nosaltres podem desenvolupar? Això són temes que hem d'anar aterrant. Com farem front als atacs automatitzats amb intel·ligència artificial? Hem de desenvolupar competències d'intel·ligència artificial? Hem de buscar unes altres? Tots aquests temes són el que ens preocupem una mica des de la innovació. Si la línia de l'agència és garantir una vida digital segura a Catalunya, si la missió de l'agència és aquesta, la innovació és com ens preparem per fer això en un futur. Nosaltres estem pensant, des d'innovació, pensem allà, no en com ho estem fent avui, no en com es farà demà, sinó com es farà en un futur, veient aquests escenaris i com hi treballem. Més, què és la innovació? La innovació ha de ser orientada a impacte. Ha de ser quelcom que en l'MIT deien real Wingworthy, ha de ser una necessitat real que parteix d'un... Si no, estem fent el tonto, estem jugant. La innovació no és jugar, la innovació ha d'estar enfocada a resoldre una necessitat real, un repte real que genera un impacte, ha de ser viable, perquè si no és viable aquí, ho trasllado, ja no que ens farem diners, que ens farem d'or implementant qualsevol tema de ciberseguretat, sinó que no morirem en el camí, no hipotecarem les arques públiques, no desplegarem uns models que després resultaran uns costos que no siguin assumibles. I el mateix, tècnicament, feasible, que ara no em surt la paraula, però bàsicament que ho puguem fer factible, que és quelcom que som capaços de construir, que disposem de les capacitats o som capaços d'activar aquestes capacitats. Necessitem ajuntar aquests tres àmbits per poder parlar que estem fent innovació. I una altra concepció, què és innovació? Bé, la innovació no és creativitat, és l'aplicació sistemàtica de tot un procés, on la creativitat hi té un paper en certes parts, però que anem enfocant en tota una sèrie de passos cap a realitzar unes solucions i que aquest mateix procés ens ha de portar un aprenentatge. I aquí vinculo l'aprenentatge perquè, com sabeu, innovació està dins de l'àrea del centre de competència i una de les funcions que té innovació dins d'aquesta àrea és generar coneixement per a aquests centres de competència. Aquests centres de competència que els hem d'entendre com unes agrupacions temàtiques perquè a Catalunya tinguem un lideratge o una presència forta en certs aspectes, certes temàtiques tecnològiques. Llavors, aquest és una mica, això és el típic funnel d'innovació que potser alguns de vosaltres l'heu vist. Bàsicament és
és el procés que va seguint les idees, no? Que es van madurant i que van evolucionant fins a desenvolupar el que diguem aquí un launch, no? El llançament d'una nova iniciativa, d'un nou producte, tal, que això vincula a l'oficina de transformació, que després farem alguna cosa. Qui fa la innovació? No sé si sabeu sobre això, veig que alguns somriuen força, no? Doncs tots, no? Tota l'entitat, tu, tots, tothom. Tothom, m'he anat a buscar, espero haver trobat la referència original, però també no la fem només nosaltres, no? Hi ha el model, no? Hi ha models estudiats, la quàdruple hèlix, la quíntuple hèlix, són models que et parlen que en aquest context i conforme anem evolucionant hem de tenir en compte tota una sèrie d'àmbits per desenvolupar innovacions, no? I aquests àmbits normalment són el govern, la indústria, l'acadèmia, la societat civil i aspectes més amplis, no? Com parlen de l'impacte de l'environment, fins i tot pot ser l'impacte mediambiental, mediambiental en el sentit de l'ecosistema bio, no? La biosfera, l'ecosistema Gaia. Si algú sap del tema, doncs... Però una mica portant el terreny, el core de la innovació va ser aquesta tríada, no? Indústria, govern, que es pot reduir també en, si voleu, en tot el que és normativa, impuls, la part d'indústria, capacitat, investment, no? I la part d'acadèmia, coneixement específic, recerca enfocada. Llavors, tot això junt és el que ens aportarà la innovació. Però no tots fan el mateix. No tots aquests actors tenen el mateix rol. Per exemple, no els hi podem demanar, el que dèiem aquí, no tots aquests són el mateix, no li podem demanar a l'usuari final d'una eina de ciberseguretat que ens inventi el futur, que dèiem abans, no? Que ens predegui, com a no és el seu rol natural. No és que potser no ho pugui fer, és que no hauríem d'esperar que ho faci ell. Però sí que hem d'involucrar aquestes entitats usuàries les hem d'involucrar en el procés de generar aquestes invencions per entendre les necessitats, observar l'experiència amb les innovacions que generem, etc. Llavors, aquí innovacions pot ser una cosa molt genèrica, però pot ser una cosa... O sigui, pot ser un producte, no?, que està per veure si nosaltres generarem... O sigui, quin tipus de productes generem nosaltres, no penso en solucions tecnològiques, que poden ser models, i les entitats usuàries d'aquests models poden ser els hospitals, per exemple, el model dels hospitals, o poden ser productes d'analítica, que aquests són més concrets i per tant hem de veure quin valor involucrades en els usuaris per veure quin valor n'extreuen, com en podríem extreure més valor, etc. Llavors, com deia, no tothom té el mateix rol i per tant hi ha una mica de... Això ho he copiat, com heu vist, les he fet ràpid. He acabat aquestes slides un minut abans de baixar la reunió. Estic content perquè les he acabat. Com veieu, hi ha temes de format, d'idiomes i de coloraines que ja em perdonareu. Que dèiem, no? Doncs cadascú té uns rols. Des de l'oficina d'innovació n'aportarem diversos, però aquí el client ve a ser l'owner del repte, podríem dir, l'owner del repte, l'owner de la necessitat, qui té la necessitat de tenir, qui detecta aquesta necessitat. El facilitador del procés, aquest és un rol que portarem des de l'oficina d'innovació. L'equip que innova, nosaltres, ja us dic, no tenim per què ser a l'equip, o sigui, no serem l'equip, podem ser part de l'equip, però l'oficina d'innovació no serem tot l'equip, però sí que hi ha un equip que és el core, la força mental de tot el procés de creació, el procés d'innovació. I després hi ha catalitzadors externs que d'alguna manera representen aquests estaments que us deia abans, aquestes esferes de la innovació, de la quàdruple hèlix, o fins i tot altres perfils que ens poden ajudar com en diuen això, de sacsejar una mica les ments, obrir visions i anar una mica més enllà. Fins aquí el que és una mica una intro, que sigui una mica divertida o una mica més... Suposo que us han parlat d'innovació, potser us heu avorrit una mica,
però si no, hem entrat una mica en el que era. No? I ara us ho voldria aterrar a com ho volem fer aquí. No? Com ho volem fer aquí? Doncs, què fem des de la unitat d'innovació? Doncs, que és una mica l'objectiu de la reunió, no? que ens coneguem. Doncs tenim dos objectius principals. No? El primer és integrar la cultura de la innovació a l'agència i visibilitzar-la. Llavors, aquí utilitzo el quadrat de baix, que és la presentació de l'Oficina de Transformació. La primera presentació de l'Oficina de Transformació que vam veure estava, la primera slide era aquesta, que bàsicament hi ha un flux de generació de tota una sèrie de projectes, d'iniciatives, digueu-li com vulgueu, i hi ha tota una part si voleu, una prèvia, de disseny, i després hi ha tota una part de llançament i operació. On entrem nosaltres? Entrem a la part inicial, a la part d'ideació i de pilotatge, precisament amb el suport de la ideació, la conceptualització, la gestió d'aquests pilots i aportant unes metodologies, és a dir, aquella sistematització que comentàvem abans de la innovació, aportant-la aquí per dues vies. L'optimització de processos de l'entitat, amb unes metodologies concretes que són específiques per això, i la conceptualització i disseny de la pipeline de producte, el concepte de pipeline de les dades també, agafant-lo validant amb altres metodologies que la proposta que llancem és comencem aplicant design thinking i veiem on ens porta. Per tant, ho aterraríem aquí. D'altra banda, també fem una altra cosa, que és precisament generar aquestes iniciatives d'innovació, aquests projectes que dèiem enfocats a futur, i aquí el nostre rol és que sí que siguem els que empenyem algunes d'aquestes iniciatives, si més no, aquelles que nosaltres som a l'owner. I per tant voldríem, també ens dedicarem a generar iniciatives d'innovació enfocades a donar aquests reptes de futur. Per fer tot això haurem de conèixer quins són els reptes de l'agència, haurem de veure quins són, intentar construir aquests escenaris de futur, veure aquest opportunity gap que dèiem i buscar tot això. Això ja serà la feina nostra, que no us vull avorrir amb la feina que farem internament, sinó m'interessa més que tingueu present la feina que farem en relació a vosaltres o amb vosaltres. I, per tant, una mica aquestes dues. Què no fem? No executem els projectes, el que deia abans. Des del CIC volem esdevenir excel·lents en identificar on són les capacitats necessàries per dur a terme aquests projectes i en activar-les dins i fora de l'entitat, però no som nosaltres el que en diuen l'equip dedicat als projectes. En qualsevol iniciativa innovadora que trenca una mica amb el que és l'entitat, l'operativa de l'entitat, que serien les àrees, necessitem un equip dedicat, i aquest equip dedicat d'això sí que en podrem formar part, però no serem. Nosaltres no som l'equip que executa els projectes de l'entitat. Som l'equip que us ajudarà a que aquests projectes tiren endavant, que siguin innovadors, aportar la metodologia innovadora aquí, etc. I un altre tema que volia aclarir, que aprofito la presentació, l'oportunitat d'estar aquí avui, és que, de fet, no entrem o no arribem a entendre els reptes al mateix nivell de l'owner, precisament per evitar una cosa que passa molt, que és que ens agafem, o sigui, que acabem al forat, que acabem al mateix forat on la persona que té el problema està. És a dir, la persona ve a buscar innovació perquè no se'n surt en els recursos de l'àrea, en el coneixement que té. Si nosaltres entrem al mateix forat, arribem a ser els experts en el mateix forat, ens trobarem en la mateixa situació. És molt difícil que es resolgui el problema des de la mateixa perspectiva que la persona que no l'ha pogut resoldre. De fet, l'haurem de... Intencionadament busquem una perspectiva diferent. I, per tant, necessitem no estar al mateix punt. També us he de dir que precisament per això, el que hem d'intentar és passar, des d'una altra perspectiva, intentar solucionar el problema. Però també hem d'anar en compte en, no una vegada solucionat el problema, baixar l'escala i seguir
i enganxar-nos un altre cop. És a dir, es tracta de donar una solució, veure si amb aquesta solució la persona pot sortir del forat i també és possible que aquesta nova solució generi nous escenaris de repte, diguem, que puguin ser objecte d'una altra roda. Però tornarem a intentar entrar en aquesta roda de no caure al forat. I això és... El forat és com aquesta metàfora de que estàs amb una visió concreta que no podem, intencionadament no voldrem adquirir. I això corre un risc, mai serem els experts del problema, per tant, sempre haurem de treballar plegats. La persona que és a l'ONED i que està més empantanada. Amb això no vull dir que no ens mullem ni que no ens enfanguem, però sí que intentarem enfangar-nos sempre una mica menys que l'altre. Simplement això. Hem definit el procés d'innovació i el rol de Fit4Cyber. Això és només un exemple. Ja treballem amb uns conceptes concrets, l'oportunitat, la ideació, la conceptualització, la proposta i l'execució de la proposta. Tot això correspon a aquella fase inicial que us deia de l'oficina de transformació. Aquí no estem llançant un nou servei de l'agència. Aquí estem executant un pilot, executant un projecte per veure si aquest projecte validar que té sentit, validar que volem provar el que volíem. I, naturalment, hem definit amb qui farem les coses, etc. Això ho deixo aquí, ja ho veureu. Sí que volia parlar-vos d'això. Parlàvem abans d'indicis, d'escenaris, de reptes, iniciatives. Nosaltres parlem d'iniciatives que generen innovacions i que fan una transferència pel seu desplegament. Per mi una iniciativa no és el mateix que un projecte. Un projecte és quelcom que està definit en el temps, que està acotat en recursos, que té una planificació, té uns recursos, té un temps, té un abast concret. Les iniciatives poden ser més fútil, més etèries, menys definides. Però una iniciativa podria ser escolta, volem posar un model de desplegament per salut i l'altre és, escolta, desplegament del model operatiu als 68, ja sé que no són 68, però als 60X hospitals del Siscat de Catalunya. Això està molt més acotat, té un temps, marca unes fases, té uns pressupostos assignats, hi ha una diferència. Per què dic això? Perquè és important convertir les iniciatives en projectes i perquè un projecte no té per què ser la totalitat d'una iniciativa. I aquí és on els fons de finançament hi juguen una part molt important. A vegades podrem finançar parts i haurem de buscar quines parts. Haurem de treballar les iniciatives com quelcom que podem trossejar, que podem tallar, que podem posar en cachitos, en peces que financem. Per què faig èmfasi en això? Perquè és diferencial del que fins ara hem parlat a l'agència. Fins ara nosaltres dèiem, tenim uns projectes de l'oficina de transformació i el que estic dient aquí és, possiblement, els projectes de l'oficina de transformació, per arribar a ser projectes, abans hauran de ser una iniciativa. I aquesta iniciativa es transformarà en diversos projectes per aconseguir donar cabuda a aquesta iniciativa. Simplement això. Els centres de competència, no sé si ho heu sentit tots a parlar, aquests són els 4 eixos, no em diré verticals, són els 4 eixos que són prioritaris en els que volem treballar des del CIC. Estan vinculats a l'especialització estratègica de la Administració de Catalunya, l'aposta tecnològica del govern, l'especialització del nostre territori, i per tant tirem cap aquí i la primera és clarament el nostre negoci. Què tenim entre mans? Us he deixat aquí 3 slides amb tots els projectes que estem portant avui en dia, simplement perquè veieu que a vegades la gent pregunta per aquests d'innovació què estan fent. Doncs teniu aquí 3 slides que diuen el què
I res, simplement que el que són idees d'iniciatives de transformació que es poden llançar directament a l'oficina de transformació. Si necessitem, podem ajudar des de l'oficina d'innovació a aterrar-les amb propostes, etc. I que m'encantaria que quan ens trobeu, quan parlem amb vosaltres, doncs parlem dels reptes, d'idees i propostes, per suposar, però també dels pain points, d'allò que reptes actuals o futurs, coses que us costen a l'operativa o que us trobeu que us encalleu i que no donen sortida amb les eines o els proveïdors que tenim actualment, que parlem de weak signals i preocupacions de cara al futur i de tecnologia, capacitats, coses que heu vist que us han sorprès, sorpreses o coses que us han fet pensar, doncs que vingueu a explicar-li a l'Isar que soc un motivat i que segur que en tindré d'altres i que m'agradaria molt poder-vos aportar també aquí. I per suposar que si sabeu d'altra gent que estigui obrint camí, que estigui iniciant camins, que hagi intentat resoldre un repte encara que s'hagi fotut de lloros, doncs que ens ho feu saber perquè també són aquestes entitats moltes vegades les que, a causa d'haver treballat certs reptes, han intentat aproximacions de les que podem aprendre i alhora podem no caure en els mateixos. I crec que és una innovació per no intentar-ho. Sí, bueno, estaba fuera, estás fuera. Aquí. Vale, no, que os pongáis caras a todos. Sí, bueno, aquí tenim el Xavi Sadik, que és el cap de l'oficina, i també està el Daniel Rodríguez, que és el cap tècnic, que és la persona de coneixement tècnic de ciber, que parla més a nivell ciber sí. Que la idea es que, claro, a ver, que yo creo que ya los que estáis en toda esta oficina de transformación, los proyectos, cada vez vais viendo más otras caras que no solo la cara de Isar, pero porque entonces si no estás tan guapo com el Santi. Bueno, jo tinc complicat tenir el Santi i el Javi, vull dir, clar, jo ho tinc difícil, però bueno. Estem en temps de descompte, Què passa? En això que comentaves, les relacions amb entitats que són punteres en innovació, què relació està establint? Entitats que són punteres en aquesta... Operadors de 5G, no sé, empreses... Que si tenim contactes, dius. Sí. Escalles. Vale.
Estem en contacte amb la gent del CEDEPI, que són la part nacional que llença les calls que té el punt de contacte de les calls europees i per tant també ens ajuda a trobar partners a nivell nacional. Hi ha tot un nivell estatal, llavors hi ha tota una xarxa a la que anem entrant per activar aquestes coses. Gràcies. Gràcies. Sí, sí. Doncs ara començo jo amb el programa RETEC. Ja estem en temps de descompte, hi ha algú que es comença a marxar tant d'aquí com d'online, no? Però bueno. Però aquí ja basta, no? La gent es quedarà. Bueno, perquè està gravat, llavors. Bueno, en qualsevol cas, us explicaré una mica el programa RETEC, que la majoria ja heu sentit parlar d'ell, però així d'aquesta manera ens assegurem que més o menys la informació genèrica la tinguem tots de primera mà. És un programa força gran, ara veureu una mica, però que en si mateix és això, són uns fons, són uns diners que ens arriben, que ens ha de permetre fer coses. Llavors hi ha tota una part de gestió de programa, etc., però després hi ha el que hem de fer. RETEC realment són redes territoriales de especialització tecnològica, són les xarxes. Llavors, això va venir bé, diguem, dels diners d'Europa, que els passen cap aquí. La sèrie va decidir fer aquestes xarxes d'especialització en diversos àmbits. Llavors, en el cas de Ciber, és INCIBE qui va, diguem, repartir o qui ha fet la selecció dels diferents programes. Aquí, com veieu, hi ha tota una sèrie de comunitats autònomes que al final formen les diverses xarxes. Llavors, jo us explicaré molt breument quins són els objectius i una mica l'estructura i després ja veurem una mica d'activitats, però tot molt breu i preguntes quan vulgueu. Aquí, clar, al final d'on ve tot això? Si veieu, al final tenim el Centre Europeu de Competències en Ciber, que seria qui està aquí a la cúspide d'aquesta piràmide que hem posat. Després tenim, emmirallant-se amb això, tenim el NOVA espanyol, que és INCIBE, que és en si mateix un centre de competències en ciberseguretat, la part espanyola. Llavors, a partir d'aquí, s'han fet els diferents nodes, que són els que financia, o una part es financia via RETEC, que és els diferents nodes estatals. I això, en el nostre cas, som València, si al final acaba signant, Galícia i nosaltres. Sí, no pateixis, tindrem RETEC. Respira, respira. Arribarà més tard, però arriba. Llavors, al final dels 3 nodes que hi haurà, nosaltres en som un i l'agència coordina aquest node. Com veieu aquí, tenim quins són els objectius d'aquest centre de competències en ciberseguretat. És, per una banda, cohesionar el sistema, l'ecosistema, promoure el creixement, en aquest cas, de noves empreses o d'empreses més existents en aquests àmbits, fomentar capacitació, o sigui, formació, cultura, etc., i impulsar projectes innovadors, solucions, serveis, etc. Això sona molt al SIC. Per què? Perquè nosaltres ja ho vam fer emmirallant-nos amb el que s'estava creant. Al final hem d'anar seguint una mica tendències. Nosaltres presentem aquí amb un any d'experiència en SIC. Tal qual. Som el SuperSIC. Llavors, els àmbits que veieu aquí són salut, transport, indústria, excel·lència operativa. En el cas de salut, hem sigut nosaltres que ho hem impulsat, el nostre node. Transport va ser Galícia, indústria connectada, València, diguem, cadascú ha posat la seva prioritat i després nosaltres vam fer un push molt important en temes d'excel·lència operativa, el que passa que això sí que tots s'hi van afegir i és un dels nostres
àmbits i, finalment, centre demostrador d'espai de dades que enllaça una mica amb el que ja ens ha explicat el Santi abans. Aquí, dintre d'aquests objectius, a més, què ens permetrà aquest projecte? Recolzar la nostra estratègia en l'àmbit de salut, perquè és un dels pilars, i aquí tindrem uns dinerets. El tema d'excel·lència operativa, que com ha explicat abans l'Isart, és una que a nosaltres ens interessa i hem de potenciar. També tindrem aquí una eina. Tindrem el centre demostrador d'espai de dades que ve alineat amb Isaac Salut, però també en general amb aquesta tendència d'espai de dades que és necessària i ja ens ho han explicat. També continuem amb el posicionament i relació de l'agència amb INCIBE, amb altres comunitats. Estem aquí, ja sortim a la foto amb el centre europeu, bla, bla, bla. I també en establir noves relacions amb les entitats dels sectors, empresa, món acadèmic, centres de recerca. Amb això, amb noves, em refereixo a diferents maneres de relacionar-nos i també amb entitats que ara no coneixem o que ara mateix no tenim relació. Llavors, i finalment ens permet gestionar i executar un programa de finançament, que fins ara no ho havíem fet, però Déu-n'hi-do, ens estrenem a lo grande. Llavors, si parlem del que he parlat, una mica mirant els verticals, els àmbits, i el que posàvem amb els bolinxes inicials del que eren objectius, tenim cultura i talent, desenvolupament d'ecosistema, suport a startups i a pimes i suport al desplegament i adquisició de serveis i solucions. I després tenim salut, indústria, transport. Això el que ens dona són que en cadascuna d'aquestes caixetes acabarem tenint projectes concrets que executaran entitats concretes, perquè nosaltres no executarem. Nosaltres tenim els fons, nosaltres hem de fer que arribin al sector, perquè això és dintre del pla de transformació i resiliència, amb el qual el que hem de fer és ajudar que el sector sigui fort alhora que nosaltres donem les directrius perquè es faci el que considerem que és important, que se suposa que això sí que ho sabem. I al final tindrem tot un seguit de projectes que s'aniran executant amb aquests fons. Des d'INCIBE ens donen una part i des de les entitats o inclús des de nosaltres s'ha de posar una altra. Ara veurem números, que sempre ajuda. Si fem un zoom out, es veu una mica més clar tot. Tenim el nostre programa RT, àmbits, línies, bla, bla. Òbviament, hi ha una direcció de programa que vetlla perquè això sigui com toca i que sigui alineat amb l'estratègia de ciberseguretat, etc. Tenim una oficina de programa que, en plan formigueta, ha de vetllar perquè tot surti com toca i acord a la normativa que després haurem de justificar aquests fons i que tot es faci amb terminis, etc. Perquè tot això s'acaba a juny 2026 i encara no hem signat el conveni, el qual ens farà córrer, haurem de ser eficients. Però bé, després tenim els nostres companys de Noda, València, Galícia, i després hi ha 2 nodes més, que INCIBE diu Noda 1, Noda 3. Hi ha cadascú amb la seva especialització, però és massa llarg, perquè nosaltres si diem Noda de salut, indústria, Noda 2. I nosaltres, òbviament, com a agència ens haurem de relacionar amb els nostres companys de viatge directes, amb INCIBE i amb els altres nodes. Aquí, els números, que al final és el que ens ajuda a donar dimensió a les coses. És un programa de 20 milions d'euros, el nostre, tela, dels quals INCIBE com a màxim posarà el 75%, és a dir, 15 milions. Els altres 5 d'on surten? Els altres 5, en el cas quan posem, poden venir de les entitats perquè nosaltres podem replicar aquest esquema i dir, si tu vens a demanar-me un projecte, jo et dono un ajut i jo et pago, et subvenciono el 75% de la festa, però tu poses el 25%. O bé, perquè nosaltres, que per exemple, les nostres hores, les meves, les de la Mar, les de
avisar-les a tots els que col·laborem al RETEC, perquè el RETEC no és un programa del SIC, és un programa de l'agència, aquest esforç també compta com a participació nostra des d'aquest 25. I després tenim l'espai de dades, que és el que abans també he posat una mica de números, surt d'aquí. Llavors, què farem? Una mica, tot això com ho baixem? Tenim aquest any, el que ens queda d'any, poso 6 mesos, no sé quan quedarà un cop signem, però nosaltres ja anem fent feina. Hem de signar el conveni, hem d'engegar l'oficina de programa, hem de fer les primeres convocatòries, avaluar-les, tenir els resultats, negociar i començar convenis. Amb això acabem l'any. Si podem començar algun projecte, ojalà, tant de bo, però posem-ho amb un desig i intentem-ho, però hem de ser una mica realistes perquè, com us dic, encara estem pendents de la signatura i no per nosaltres, sinó perquè aquí ja depenem de tercers. L'any que ve serà un any de convocatòries i d'execució. L'altre, sobretot, d'execució, ja no ens quedaran convocatòries gairebé, i començar a tancar els projectes que hagin començat abans o els que siguin més curtets. I, finalment, l'últim any, tancar els que quedin i justificar el programa. Justificar, anirem justificant parcialment, no és que es deixi tot pel final, però és una mica de simplificant, s'entén una mica que tampoc tenim tant de temps i que hem d'espavilar. Com ho farem tot això? Nosaltres al final hem vist que tindrem 2 tipus de projectes, perquè per una banda escoltarem i demanarem, farem aquells projectes que les diverses entitats, empreses o qui sigui vulguin fer, i per una altra banda tindrem els projectes que nosaltres tenim molt clar que s'han de fer tant sí o sí. Llavors hi haurà 2 tipus de convocatòries. La convocatòria de temàtica oberta, tu digue'm, encaixant-ho amb aquella matriu, digue'm a on vas i què t'agradaria fer. I amb uns criteris ranquejarem i començaran els projectes, negociarem i començaran. Això és el que el sector, les diverses entitats, jo tinc aquest producte que m'agradaria evolucionar-lo, jo vull fer aquest pilot, jo tinc el que sigui. Escoltarem, avaluarem i començarem projectes. Per una altra banda, els nostres seran convocatòries molt focalitzades, molt descrites. Nosaltres volem aquest projecte, d'aquesta manera, etc. I això serà una altra convocatòria on explicitarem molt bé el que volem. Però el mateix, guanyi, en teoria, a no ser que sigui alguna cosa que en realitat les diverses entitats no guanyin res, els demanarem aquesta participació del 25%. Ara, si és alguna cosa que ningú farà negoci mai, però nosaltres pensem que s'ha de fer igual, llavors ens plantejarem un altre mecanisme, perquè cadascú quan inverteix és perquè té un retorn. Si és alguna cosa molt nostra i que considerem que s'ha de fer com a país, però que no hi ha un retorn de l'inversió per a aquella entitat, ja ho farem, això no patim. Però en general es farà així. Els números d'allà són absolutament orientatius, perquè depèn de nosaltres. Llavors estem ara veient una mica com fer-ho i acabarem de distribuir. Llavors, els del sector, hi ha hagut, després de les diverses jornades, tenim una sèrie d'entitats que ja han vingut amb les seves idees. Escolta, això encaixa, no, mira, com ho fem, tal, i hem estat parlant, o sigui que interès hi ha, com veieu. I, un cop tinguem les bases, tot signat, etc., si obrim, en 3 mesos, en teoria ja podem començar projectes. Després estan els nostres, els projectes de l'agència. En aquest cas, cada projecte possiblement tindrà la seva convocatòria. Pot ser que agrupem, i alhora traurem 3, 4, 5, el que considerem. Com ho farem? Per una banda, recollint, que ja ho estem fent, de les diferents àrees de l'agència, allò que pensen que potser pot ser susceptible d'entrar en RETEC, més, òbviament, una reflexió estratègica de la direcció que mirarà quins projectes són importants, quins no, i farà com aquest mapeig, aquest què volem fer amb RETEC com a agència. Amb això, quan tinguem això,
s'ha de mirar, s'ha d'anar al detall, escriure clarament el contingut tècnic, fer els cronogrames, pressupostos, llavors veure què ens entra, què no, durades, si tots tenen 2 anys i mig, com no ho xutem ja, ara, a 6 mesos la convocatòria la podem xutar l'any que ve, no patim. Llavors, tot això serà com una mena el calendari de convocatòries, una mica l'estratègia que farem. Però l'important és tenir el què, i a partir d'aquí ja ho baixarem per tenir aquest calendari. El mateix, cada convocatòria al final han de ser més o menys 3 mesos. Si veiem tal, ja avaluarem més ràpid. I per la meva part, si hi ha algun dubte, comentari, qualsevol cosa em podeu postar, us ho puc tornar a explicar. Però la idea és això, és un projecte de tots, mira, tots, tu, jo, tothom. Doncs això. Agafo la teva slide. Què passa? Farem participar a Mossos, oi? Fiquen en un comentari tots els dies. Mossos participaran en tot això? No aplica a Mossos. No aplica a Mossos. Podria ser. O sigui, no és un no. O sigui, no diguem que s'ha de fer aquest mapeig i aquest, saps? Pero En principi... no es una entidad de las que habíamos como objetivo primero porque estamos hablando de salud, podría ser con otras críticas, como excelencia operativa, quizás sería más importante. Estos son fondos en los que Mossos no puede ser beneficiario. Mossos no puede ser beneficiario. Entonces, podría ser participar y colaborar en una iniciativa de Mossos. ¿Y por qué no puede ser beneficiario? Beneficiario indirecto de resultados puede ser, sí, pero no. Mossos es una entidad pública igual que nosotros. Estamos hablando. Sí, pero son fondos orientados a cercados. Sí, pero que si fuera sería parte del 25. ¿Me entiendes? Correcto, pero eso es un caso de uso, pero no es una entidad a la que estábamos enfocando a colaboración público-privada. Evidentemente estamos trabajando con salud. Y podría, en ese operativa podría tener, pero está muy dado. Sí que hay otros fondos que trabajamos con Mossos, más directamente. Entenc aquí el superrepte és veure què necessitem, què necessitem que es capaciti el sector per oferir-li aquests, o sigui, per forçar amb aquesta estratègia RTEC o facilitar més que forçar amb aquesta estratègia RTEC que el sector s'orienti cap allà perquè després, quan acabi el projecte, puguem adquirir solucions que ara no trobem, tinguem el sector en una maduresa que ara en termes que ara no la tenim, etcètera. Tant de bo tot el que surti d'aquí ho acabem comprant-ho com a agència. Llavors dius, vale, fantàstic, ho hem finançat, però és útil, perquè al final el que es va buscar és això. No volem que cap d'aquests projectes acabi en el moment que acabi el RTEC, sinó tot el contrari, els demanarem que tingui una continuïtat, que hi hagi un model de negoci a darrere, un model d'explotació d'aquests resultats, diguem-ho així més genèricament, però que no s'ha de quedar en un calaix, sinó que ha de servir a continuar. Llavors, l'exercici nostre que tenim és veure on avui no està arribant el sector, però volem que arribi en 2 anys, 2, 3, 4 anys, i per tant, empènyer cap allà. Però clar, veure cap on volem que vagi i cap on no està arribant són 2 preguntes complicades per l'agència. I també entenc que ara mateix no tenim mecanisme per resoldre-les. Vull dir, sabem si farem crides públiques, consultes al mercat, no està establert. Hi ha, per una banda, les convocatòries obertes, que ja tothom xutarà, i després les nostres. Les nostres han fruit de la reflexió nostra del que pensem que ha de ser finançat amb RTEC i del que pensem que ha de ser el resultat de RTEC, independentment del que ens demanin, que també tampoc volem. Serà aquest doble joc. Ja està? Sí?
Gràcies als que esteu en el Teams i heu aguantat. No sé, ara veurem qui estava atent, no? Perquè és el típic que es queda algú penjat a la sala. Sí, jo la veritat és que volia posar un menti o alguna cosa així més interactiu, però sempre ajuda.